¿Qué tal? Muy buena tarde. Bienvenidos a Cataluña Opina. Sí. Sí. ¿Te crees que yo soy un niño pequeño? ¿Qué le pasa al micro? No sé, dice que está mal. ¿Qué rasca? Sí, hombre. Ya he visto las cosquillas que me hace. Rasca ni rasca. Karina. Bona tarda. ¿Qué ha pasado? Doncs que avui tenia una reunió amb la síndica de Barcelona. Uh-huh. I m'ha estat explicant doncs, tota la seva feina i tot el seu... M'ha donat i m'ha explicat tot el dossier de la memòria que recopila tota la feina que han fet durant aquest any i la reunió s'ha endarrerit més del compte perquè hem començat a parlar de coses molt interessants i, yeah. I ara pues, m'he trobat la cua habitual de la sortida de Barcelona i he arribat aquí tard. Li demano disculpes a vostè i a tots els oients. La jaqueta que portes és molt maca, eh? És xula, que sí? És xula, xula, sí, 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 sí. Però xula, eh? Os estáis poniendo chuletilla los ciudadanos, ¿eh? Sí, oye, Pablo, ¿pero tú de qué vas? ¿Qué estás diciendo? Karina, si os plau. Gracias. Endavant. Bona tarda, ¿eh? Coneixes al senyor Segura, ¿no? Sí, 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 i al senyor Boada. Al senyor Boada i al Carles Combarros. Al Carles Combarros no tenia el gust, em sembla, sí, no? Mira, ell és l'alcaldable pel partit de Convergència i Unió a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet. Ah, molt bé, molt bé, sí, sí. Que aquest és el Parlament de Catalunya. Que ho té complicat, perquè la gent de Santa Coloma de Gramenet que voti Convergència és complicat. Però bueno, què és complicat? Home, és complicat, vull dir, perquè... Què són aquests prejudicis? Vosaltres ho teniu a Manresa, a Bèrgama, a Solsona, ho teniu bé, però a Manresa, a Bèrgama, a Santa Coloma... Aquests prejudicis de l'àrea metropolitana... A Badalona ho teniu molt malament. Els dos d'aquí sempre estan... Pues que no es pot circular, pim, pim, pim. En canvi, el d'aquí, no sé per què, vas caminant, després et una pequeña trampita i te metes... Perquè hi ha la sortida de Santa Coloma. Sí, deu ser. Però direcció cap a Mataró o direcció... Perdó, direcció a Barcelona. Perdoni, direcció cap a Sabadell. Sabadell, què pensa, que jo després del programa vaig a Mataró? Que se m'ha perdut a mi a Mataró. Boada, punt zero. Un negatiu, eh? Bueno. Això de recitar a Sabadell. És que estàs concertat perquè saps què passa? Que diu que has tingut una reunió molt, molt, molt important perquè esteu buscant candidats. Ah, no, candidats no estem buscant, si jo ja sóc candidata i jo tinc ja tot el meu equip configurat, senyor Boada. Ho he dit, no parlava de Barcelona, no, parlava en general. En general. Perquè, clar, teniu fugues, teniu problemes amb uns altres llocs. Fugues de gent, sí. Expliqui. No, home, no, escolta, si això està a la xarxa, això està a la xarxa. Però jo no ho sé, tota, senyor Boada, tota expliqui les fugues. Home, de moment el que tenim sí. Són adhesions molt importants, perquè, per exemple, sí. el fitxatge del senyor Garicano, a mi em sembla un fitxatge molt interessant i gens menysperable, i, per exemple, el fitxatge del senyor Conde... No m'he esperat a ningú, eh? Conde tampoc crec jo que... Antonio San José, un tal Juan Casà, no?, de Màlaga, no sé, aquests tenen algun problema amb la justícia, em sembla. Però, bueno, no passa res. No en tenen cap, perquè, a més, tot això està absolutament resolt. Si és que en algun moment hi ha hagut algun cas amb la justícia, està absolutament resolt. Ja li dic, a més, a nosaltres, els nostres estatuts diuen que ningú que estigui imputat o que tingui problemes amb la justícia pot figurar a les nostres llistes, i amb això hi ha una comissió molt específica al partit que estudia la situació de cadascú per evitar que aquestes situacions es produeixin. Veurem quan arribin les llistes. Que hi ha un risc. Estarà claríssim que no posaran cap imputat a les llistes. Jo no ho sé, escolti, miri, l'alcalde de Valladolid està imputat pel PP i el porten a les llistes. No, però està parlant el grup Ciutadans. Ja, però és que els partits polítics diuen moltes coses i després a l'hora de la veritat comença a dir, bueno, imputat no és el mateix que condemnat. Sempre posant problemes. O clar que sí, escolti, s'ha de tenir esprit crític, el que no pots fer és mirar la televisió i em passarà tot el que et diuen. El senyor León de la Riba està acusat, aquí no hi ha el PP, però puc dir, està acusat de prevaricació per fer-se un àtic al centre de Valladolid. Va al número 1 de la llista. Escolti'm, també diuen que això no és molt important. Aquesta és una dels principis fonamentals de la regeneració democràtica. És a dir, tothom que parli de regeneració democràtica i que cregui en la regeneració democràtica ha de posar les mesures necessàries per tal d'evitar que persones vinculades a situacions o a fets de corrupció estiguin a les seves llistes, i més igual si és l'alcalde de Valladolid o el president de la Comunitat Autònoma de Melilla. Més igual. Més igual, aquestes persones han de quedar fora de l'àmbit polític perquè, escolti'm, els polítics estem per donar exemple i el que no pot ser és que se situen a les llistes i amb responsabilitats polítiques persones que han tingut problemes amb la justícia. Ara, també li diré una cosa. En aquests moments hi ha una certa obsessió amb aquestes coses i sembla que qualsevol que hagi tingut, un accident de trànsit estigui vinculat amb una causa de corrupció. Escolti'm, no ens tornem tots bojos, eh? No, em sentia que digués alguna cosa. No, però, home, jo crec que hem de ser... La Riba és un senyor que està imputat per prevaricació. Això és una corrupció administrativa. Això no li dubto, però escolti, el senyor de Melilla també està per el mateix, el senyor Imbroda. Al Parlament de Catalunya hi ha 3 diputats de diverses formacions polítiques que estan imputats i continuen asseguts al seu escó. A mi m'hi trobarà sempre amb això. Cosa que no va passar amb el Jordi Cañas, que va deixar...
Si repassa alguna intervenció meva, és dir que el senyor Jordi Cañas havia sigut exemplar amb això. Mm-hmm. I havia donat lliçó a més d'un. Aquesta és la tendència que nosaltres tenim. Jo tinc l'esperança que tornarà a la primera línia el senyor Cañas. Jo espero que li vagi bé. No, el món de la justícia... Però bueno, el món de la justícia sabem com és, ja, senyor Boada, ja ho sabem com és. Amb això vam un exemple i... Escolta, Carina, que estàvem parlant de... Clar, que entusiasme que hi ha en el grup Ciutadans, en el grup Ciudadanos, en... Ja, faig bilingüe, perquè... No, ara hi ha Ciudadanos a la pàgina web. No, senyor. No, en català no la troba. Avui no. Demà no ho sé, però avui no hi era. No, demà tampoc. Demà tampoc, perquè és una pàgina que s'ha posat en marxa fa dues setmanes. Uh-huh. Hem tingut un cert problema amb el servidor i en aquests moments s'està traduint no al català, sinó només al català, al gallec i al basc, uh-huh, perquè es pugui trobar en tots els idiomes. Però això porta els seus temps. És una pàgina que s'han tingut que actualitzar tots els continguts que hi havia, uh-huh, a la mateixa. Això porta temps, val diners, i Ciutadans és un partit que no és ric i, per tant, té les seves prioritats i això, doncs... Bé, doncs estàvem compartint, i ara ja ens aprofitem que està aquí la portaveu del grup parlamentari de Ciutadans, per continuar la nostra reflexió, no? Per què han pujat tant el grup Podemos i Ciutadans, i si aquest entusiasme a l'hora de la veritat, que serà, abans parlàvem aquí, que seran les urnes, si serà i continuarà aquest entusiasme o no. I estaven tenint aquesta xerrada. Vostès havien començat a trucar i, evidentment, doncs ara ja estem tots, falten 3 minuts per les 7 de la tarda i podem compartir. Escolti, aquest entusiasme que hi ha alguna gent o que hi havia per dir, no, treurem el Partit Popular i el Partit Socialista, s'ha acabat ja aquest bipartidisme i tal, i pim-pum-pam-pam-pam-pam, i van, i Podemos, i després de cop surt Ciutadans, no sé si demà passat hi haurà una altra formació. Si això, quan arribi l'hora de la veritat, no parlo de les municipals, perquè les municipals ja sabem que és una cosa totalment diferent. Escolti'm, vostès què en pensen? Quan arribi les eleccions, que no sabem encara quin dia seran, perquè això depèn només del president del govern central, el senyor Rajoy, aquest entusiasme, Carina, què passarà? Doncs aquesta és una decisió que hauran de prendre els ciutadans que dediquen i destinen el seu vot i la seva confiança a aquelles persones que se la mereixen, no? Jo el que crec és que en aquests moments a Espanya, des del punt de vista democràtic, és molt saludable que hagin sorgit noves opcions polítiques que el que pretenguin és oferir als ciutadans i a la societat espanyola doncs, noves formes de fer política, no? I sobretot que apostin per la regeneració democràtica, que apostin per la democratització de les institucions, que apostin per la democratització de les estructures polítiques i que d'alguna forma doncs, ofereixin una altra forma de fer política molt més propera als ciutadans i molt més adequada a la realitat de la societat actual. Jo crec que els partits polítics tradicionals, com són el Partit Socialista, el Partit Popular, doncs han demostrat que tenen moltes dificultats i que en realitat no volen ni tenen cap voluntat ni de democratitzar les seves estructures, ni d'actualitzar la manera de fer política, ni d'intentar doncs, democratitzar també o regenerar les institucions. I això doncs, fa que hi hagi molta gent que estigui molt enfadada, que a més han d'alguna manera desabut amb les seves polítiques a moltes persones que havien depositat en ells la confiança, i jo crec que ara ha arribat un moment en què hi ha altres formacions, en aquest cas Podemos, que ha canalitzat en bona mesura el cabreig i que el que pensa o el que vol és trencar-ho tot i fer la revolució, i hi ha una altra formació política que és Ciutadans, que el que vol és transformar allò que no funciona i arreglar-ho, democratitzar les institucions, fer reformes en l'àmbit educatiu, en l'àmbit econòmic, en l'àmbit de les polítiques socials, i per tant jo crec que la fórmula que proposem a la gent doncs és més atractiva que aquells que volen fer una revolució i posar-ho tot en el punt zero i a partir de zero doncs, reformar-ho tot. No? Jo tinc una teoria perquè no coincideixen les enquestes, això que hem vist, amb el resultat del dia de les eleccions. Clar, si et posen la carxofa davant i pregunten, tu vas pel carrer, en enquesta, vostè qui votaria? En aquell moment et surt el nom del partit polític que tens al cap, que penses que pot solucionar les coses o que tu simpatitzes amb ell. Pum, i ho dius. Ara, això és l'enquesta, la teva opinió va a les dades de l'enquesta, perfecte. El dia que vas a votar, que el problema és que la gent té un vot, no té 3 vots, té un vot només, i pot ficar només una papereta a la urna. I ara, la joventut que ve darrere meu, li passa el que a mi. Llavors, amb la manera que està el país,
amb la manera de que no hi ha treball, amb la manera, llavors el que vol la joventut i nosaltres, les persones que tenen 68 anys i hem vist tantes coses, és la il·lusió de tornar a canviar de partit, que diguin el que vulguin, però nosaltres anem a el que ens ofereixen, el que ens ofereixen. I llavors, doncs és això, mira, ara hi ha molta cosa, jo soc molt... Està clar, Maria, Maria, està clar que vostè diu volem canviar, però crec que el seu gos discrepa de vostè, eh? Tinc aquesta sensació. Gràcies per la seva trucada. Sònia, he vist una llista de trucades, sisplau, fes-me passar trucadetes. Endavant. No, sí, que jo el que volia dir és que en les dues trucades que hi ha hagut s'han parlat de dues coses que jo crec que són fonamentals per entendre la situació en la que ens trobem. Davant la decepció dels partits tradicionals, els nous partits el que generen és il·lusió. I la gent el que vol en aquests moments jo crec, de pessimisme generalitzat és tenir il·lusió perquè algú faci les coses bé. I davant la corrupció institucionalitzada que hi ha en aquests partits polítics tradicionals, la gent el que té és l'esperança de que algú canviï les coses i les faci millor per tal d'evitar que hi hagi gent que s'estigui enriquint amb un enriquiment personal per participar de les institucions mentre les institucions no funcionen quan haurien d'estar al servei dels ciutadans i de les empreses. No? I per tant, jo crec que en aquesta idea d'il·lusió i esperança és el que busquen en aquests nous partits polítics que tu dius, escolti'm, és que vostès no tenen bagatge, evidentment, si no hem governat mai, com podíem tenir bagatge? Però home, hem de tenir una oportunitat. Les persones que s'han preparat per fer-ho, per treballar o que han estudiat i han seguit una carrera han de tenir una oportunitat per demostrar que són uns bons professionals. Doncs bé, els partits polítics nous, en aquest cas Ciutadans, el que està fent és preparar-se perquè en el moment en què assumeixi responsabilitats de govern, doncs pugui tenir la suficient preparació i el programa per tirar-ho endavant. Posem-nos per cas, qui ha estat l'únic partit polític que ha posat sobre la taula al debat públic mesures de reforma del marc de relacions laborals i reformes econòmiques, Ciutadans. Escolti'm, hi ha hagut un Ciutadans? Abans... Sí. On? Home, amb les propostes però, que hem fet a través de la primera conferència econòmica que vam fer amb el senyor Garicano, el senyor Conte i l'Albert Rivera, es van posar... Escolti'm, deixi'm acabar, però... És que estic d'acord amb el que diu vostè, i molta gent està d'acord, però quan hi ha parat la sagnia de la corrupció, què proposen per fer? Perquè això és el segon més important. Davant un debat polític que estava basat en el i tu més, és a dir, tu ets un corrupte, i tu més, perquè tu tens aquí, perquè tu tens allà, i la gent està cansada d'això, la gent està cansada perquè això és un cercle viciós del que no surts, i la gent el que volia és saber, escolta'm, jo que estic a l'atur, com parlava aquesta senyora que ha intervingut, jo que estic a l'atur, què faràs per ajudar-me a sortir d'aquesta situació? I nosaltres diem, escolti, reformarem el marc de les relacions laborals, flexibilitzarem l'economia, fent què? Doncs mira, contractes únics, lleis de segona oportunitat, que ja sabem que ara tothom s'apunta al carro, però el cert és que hi ha hagut dues setmanes en què tothom ha parlat d'aquestes mesures laborals, de reforma laboral i de reforma econòmica. La lletra de la segona oportunitat ho estan dient els jutges mercantils des de fa anys. No ho han inventat vostès. És que s'hi roguen uns invents que jo quedo parat. És que no ens ho hem inventat. Jo no m'hi rogo cap invent. És que això ho va dir el PP. Vostès tenen el seu programa que afavoriran que el sistema educatiu espanyol es faci una educació trilingüe. El castellà, el que sigui, del lloc sigui, a l'anglès. Pregunto, a València han fet alguna cosa? Castellà, català i anglès. Però és que no hem governat, senyor Boada. Per què ens ho pregunta a nosaltres? Però a València han fet alguna cosa, vostès? Per què ens ho pregunta a nosaltres? Quan nosaltres governem, l'ensenyament serà... Vostès fan un programa polític contra Catalunya. Però aquí parlen sempre... Contra Catalunya. Nosaltres no... Si som catalans, com hem de fer un programa polític contra Catalunya, senyor Boada? Escolti, això ho reconeix o no? Ciudadanos, Lenguas y Identidades, això ho reconeix o no ho reconeix? Això és una impressió de la seva pàgina web. Vostè és molt més intel·ligent com per entrar en el debat ridícul i en el posicionament ridícul de la Convergència Rància, senyor Boada. Perdoni, però és que ara què per tothom? Però com hem d'anar contra Catalunya si som catalans? Noves formes de fer política, regeneració democràtica, però no en diuen ni una. Com que no diuen ni una? De curs titulars. Noves formes de fer política. No volem estructures polítiques. Els ciutadans el que volem és, el que vostè ha dit, parar la sagnia de la corrupció. Això m'hi apunto. A continuació, què fa? Democratitzar les estructures dels partits? Per vostè democratitzar és agafar
primàries, reforma de la llei electoral... Tornem-hi una altra vegada. Bueno, sí, però no proposen res. Ho volen vale. canviar-ho tot. Vaig al telèfon, no proposo res, escolti, no ho digui. Són vaig al telèfon, vaig al telèfon. No ho digui, això, perquè nosaltres proposem una reforma electoral. Avui no sé a quin partit he escoltat aquests que volen créixer, que deia que crearien no sé quants llocs de treball, sí, i penso que sí. Si no mai governareu podeu dir tot el que us doni la gana. No cal ser molt intel·ligent. És la marca blanca, home. Qui apoya? A mi l'altre dia el senyor Herrera va dir una cosa, diu... Això no és veritat, això que has dit no és veritat. Ciutadans és el partit de l'IBEX 35. Pues, si vas a mirar-ho, pues, té raó, perquè som com Lampedusa. Vosaltres voleu canviar-ho tot per no canviar res, per continuar igual, per continuar amb la Constitució espanyola, per continuar exactament igual. Vostè sap que hi ha un principi en dret que diu que quien acusa debe probar. I per tant, si nosaltres som el partit de l'IBEX, provi-ho, si nosaltres no tenim ajuda de ningú. L'última campanya electoral que vam fer, la vam fer amb 300.000 euros i els tenim tot auditat. Però veu què passa, els partits polítics, jo no he dit això. Deixi'm acabar, senyor Boada. Jo no he dit això, és que vostè està posant en boca una cosa que jo no he dit. Tu ho acabes de dir. Vostè som el partit de l'IBEX 35. Vostè sap que en el món del dret el que fa això és un leguleio. Tindrà la paraula al cap. Som el partit de les classes mitges fartes de corrupció i amb ganes d'il·lusió i esperança. Ho veurem. I això, i li diré una cosa, vostè diu, vostès no han proposat res perquè en el seu projecte polític no proposen res. Escolti, els primers que van parlar de reforma de la llei electoral per fer-la més representativa, en aquest cas, el Parlament de Catalunya, vam ser nosaltres. La representativitat de l'actual llei electoral és una vergonya perquè prioritza territoris absolutament despoblats en detriment d'aquells que estan enormement poblats. Per tant, reforma de la llei electoral... No, vostè és una diputada. Si governéssim... Comissions per canviar el sistema electoral fa molts anys que s'han fet. I no s'han fet perquè governen els seus, senyor Boada, perquè governen els seus. Clar, governa Convergència i Unió i Esquerra Republicana i no volen canviar la llei electoral. La veig una mica nerviosa. No, vostè no sap qui voto jo, per tant, no digui que són els meus. Home, però tinc una lleugera vostè idea. Vostè no sap qui voto. No, una lleugera no idea. Sap. Vaig al telèfon. Si tot puc votar en blanc. Vaig al telèfon. També, però bueno. Però tranquils. Que fuera los políticos de los temas de justicia, fuera los políticos de los temas de los bancos, ja, fuera... Ja, la economia. Pero el señor Boada le ha preguntado por la economía. Que usted está hablando del programa economía, económico. Economía, la mochila austriaca, evidentemente sí. Está muy bien. Sí. Y el tema económico que planteó Ciudadanos de los parados, de los cursos de formación, también me gustó mucho. No, ¿qué es? Es un sistema que ya lleva mucho tiempo poniéndose en práctica en otros países europeos, en los cuales el empleado de una empresa lo que hace es destinar el 1% de su salario a una especie de plan de pensiones y la empresa destina a otra parte. Y eso se va acumulando, por eso se llama mochila, se va acumulando de tal forma que cuando este empleado o este ejecutivo decide cambiar de empresa, puede llevarse consigo esa mochila, esa cantidad de dinero, para no perder o para no obligar a la empresa a pagar una cantidad de indemnización muy alta, que muchas veces constituye un muro a la hora de despedir a una persona o a la hora de garantizar su movilidad laboral. Es decir, es una persona que puede ir de una empresa a la otra y llevarse una cantidad de dinero que ha ido consolidando a través de su trabajo, bien por aportaciones de la empresa y por aportaciones propias, que ha ido consolidando a lo largo de los años y que la va acumulando y se la puede llevar a lo largo de su carrera profesional. I Carles, esto que decía, esta compensació de l'1% que destina del sou per tant, vull... i de l'empresa. Carles i Segura i l'Albert, vinga. Això que plantejava la Carina és una fórmula que ja funciona a Alemanya. De fet, els grans grups empresarials alemanys l'han estat aplicant durant molts anys. Sí. Perquè està fent que el propi treballador financiï el seu futur. Has de mirar la piràmide, la distribució del sector de mercat. Clar, hi ha una precarietat molt gran en aquest país. Vull dir, hi ha gent que són contractes de dies, alguns són de mesos. És que per aquesta contractació hi ha una modalitat diferent, que és la compensació proporcional al temps treballat. És a dir, tu dius, jo treballo uns quants dies a l'any, que això no té res a veure amb la motxilla austriaca, això no té res a veure. La motxilla austriaca és per un altre tipus de treball, contractes llargs en empreses, en les quals tu dius, bueno, és que estem d'alguna forma aplicant a llarg plaç un pla de pensions, que hi ha molta gent que ja se'l paga. A títol individual ja se'l paguen. Ho faràs obligatori. Això que tu estàs parlant és una altra modalitat de les propostes que s'han fet en propostes econòmiques, que és que quan una persona, hi ha moltes persones ara que fan contractes d'aquests a temps parcial i treballen una quantitat
quantitat de dies o de mesos a l'any i després no tornen a treballar. I això significa que al cap de l'any ells van fent operacions petites o jornades molt curtes de treball o períodes molt curts de treball que quan acaba l'any doncs no tenen un salari digne. Aquí el que hi ha és que l'Estat els hi compensa en funció del temps treballat, els hi va compensant de tal manera que a més temps treballat, més compensació, el qual significa que ells van incrementant aquestes hores de treball per tal de cobrar més fins a cobrir una quantitat que és un salari digne. Està dient una cosa que no és real. Ah, sí, o sea, sí, o sea, acepta la Constitució, no? Les encanta, la cumple, la perdoni, España... Perdoni, de xifra, anem a res, vostè paga impostos? Jo, evidentment, perquè potser sí. Potser els paga. Jo sí que els pago. I per tant, puc opinar, soc ciutadà. Que, però vostè què s'està inventant? A quin món viu vostè? El món real. Jo li asseguro, no li diria que li traguessin el vot, perquè, vale, però el que està dient vostè per votar, jo només dic que no sé si està molt preparat. Que respecta la llei. Jo si respecto la llei, les lleis, estan amb el joc democràtic. Però puc estar d'acord. Si, no llei... si fos així, a Estats Units encara hi havia esclavitud, perquè respectaria la llei de la discriminació racial. El senyor Mas no va respectar la llei del 9N, per exemple, i és el president de la Generalitat. Un president de la Generalitat que no respecta la llei. Carina, sisplau, Carina, Carina, aquest senyor, pel meu gust, hauria d'estar fora del joc democràtic. El objetivo de Ciudadanos es precisamente superar estos debates como el que se ha producido aquí. ¿Eh? O sea, aquí hemos vuelto otra vez a hablar de rojos y azules, de la falange y de los uh-huh. independentistas. Es decir, el objetivo de Ciudadanos es superar estos debates, es decir, y poner al servicio de la sociedad española un conjunto de medidas que le solucionen los problemas. Por eso hemos puesto en debate, a debate público, medidas económicas. Hace un momento hablábamos de si las medidas económicas que Ciudadanos ha puesto sobre la mesa al debate público eran buenas o malas. El señor Combarros apuntaba, pues mire, a mí esta no me acaba de gustar porque parece ser que detrae parte de la carga impositiva que la carga sobre el trabajador. El señor Boada decía, pues esto a mí me parece que no, pero es que este es el debate que interesa a la gente. Es decir, vamos a hacer propuestas constructivas, por favor.